tren que s'allunya i el tren que es queda. Ahir eren tu i jo, aquella parella que es besava en llavis i dents a les consignes de l'estació dels adeus. Avui marxa en qualsevol tren, poc m'importa i el destí. Tu no hi seràs i jo no vaig enlloc. I si l'atzar ens uneix en l'espera, les mateixes paraules de comiat vindran a buscar-nos. També la darrera abraçada que fa dies ens té presoners. I l'orgull i les llàgrimes que ja no volen plorar. Els llavis es marceixen per un devessall de silencis i la pell va esgardant-se amb el tacte de l'absència.